Deltebre encara l'últim any i mig de mandat amb una renovació a l'equip de govern. Després de la sortida de dos regidors, ara entren Kilian Frank, qui havia estat tinent d'alcaldia en l'anterior legislatura, i Rosa Arroyo, mestra de professió. Frank ocuparà la nova supària de Deltebre Sostenible i se n'encarregarà de les regidories d'imatge i poble, polítiques ambientals i platges. Rosa Arroyo ocuparà la nova regidoria d'Acció Intergeneracional i Comunitària, que aglutina les funcions d'infància, adolescència, joventut, gent gran i multiculturalitat. Amb el nou cartipàs, Lluís Aventura esdevindrà tinent d'alcaldia de Deltebre Eficient, qui fins ara ocupava l'exregidora Elisabet Tomàs. S'han de refer i s'han de resituar les prioritats, perquè coses que en el seu moment eren prioritàries, ara han passat també a una segona fase, i coses que en aquell moment també eren no tan prioritàries, ara han passat a una primera fase. Durant aquests últims anys, la reactivació socioeconòmica que hem tingut que fer durant aquests últims anys i que continuarem fent ha agafat una posició preeminent respecte a altres temes, en aquest cas del pla de mandat que també teníem compromesos. La renovació del govern manté l'estructura de les 4 àrees vigents i reforça la de Deltebre Territori amb Francisco Castro com a tinent d'alcaldia amb la finalitat de desenvolupar el nou POM i solidificar el compromís amb la defensa del territori. Castro assumirà també la cartera de revalorització econòmica amb l'objectiu de desenvolupar el polígon industrial i l'ampliació del port de Deltebre. També s'ha creat la regidoria de defensa del territori, de la qual se n'ocuparà Anna Jiménez. Els nous regidors prendran possessió en la sessió plenària d'este dimecres a la nit. A banda, també se debatrà una proposta d'alcaldia per manifestar el recolzament de l'Ajuntament de Deltebre a la mobilització portada a terme el dia 26 de setembre a la Badia del Fangar, i també se debatrà l'aprovació inicial del reglament del Consell Municipal d'Esports.